tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo des d'aquí, des de Seattle. Avui us porto un vídeo super especial. Aquest vídeo no el faré jo, el farà una persona que m'ha vingut a visitar. Ella explicarà les 25 coses que més li han sorprès o li han agradat del que ha vist aquest país o del que hem visitat juntes. Abans de començar, m'agradaria donar les gràcies a Visca.com per ajudar-me amb els subtítols d'aquests vídeos i, evidentment, a aquesta persona. I sin más dilación, entra vídeo. ¡Tadán! La meva mama! És l'Anna. Hola, Anna. Hola a totes i a tots. El nostre viatge va ser, ens vam trobar a San Francisco, vam passar 5 dies allà, llavors vam llogar un cotxe, amb 2 dies i mig vam pujar de San Francisco a Seattle. Doncs ella us explicarà les 25 coses que més li han sorprès d'aquest viatge. Ja pots començar quan vulguis. Els súpers, que són supergrans, ja ho diu el nom, mai més ben dit, supergrans, supergrandiosos, amb molta varietat d'aliments, de verdura, de fruita, de iogurts, d'alcohol, de cerveses, de pasta, de tot, de tot, de tot. Per una banda hi ha molta varietat i per altra banda hi ha súpers que també venen molts aliments preparats, que a més fa molt bona pinta. Doncs penses, i per què he de cuinar? Si em puc comprar-ho tot directament cuinat i més fàcil. Això fa que m'hagi sorprès molt una altra cosa també, que és la gran quantitat de plàstic que es llença, perquè la gent compra el menjar preparat al súper, se l'emporta al treball o a casa, i llavors es llença. L'aigua freda dels restaurants, així que entres, signen taula, després et porten un vas d'aigua freda amb glaçons. No amb un glaçó, no, amb fotimer de glaçons. A San Francisco m'ha sorprès molt la diversitat de les persones, dels menjars, dels carrers, dels barris, de les botigues, de tot. És una ciutat on hi ha representat de tot i de tot el món. M'ha agradat també a San Francisco la skyline de la ciutat venint des del mar. M'ha sorprès molt tanta gent sense casa, tantes tendes sota els ponts. M'ha sorprès molt les diferències socials que hi ha, que ja hi comptava, que ja m'ho havien dit, que ja ho sabia, però m'ha sorprès que hi hagi qui pot tenir 3 cases, qui pot enviar el seu fill de 12 anys a fer un curs de bàsquet a l'estiu a Barcelona, en canvi qui porta la casa a dins d'un carret de la compra. I sort que té carret, perquè si no hauria de portar a l'esquena. Els arbres florits, moltes plantes. Ara estem a Seattle, clar, la primavera va avançant. Hi ha tantes tulipes, tantes i tants arbres florits, i tants magnoliers, i tants jonquillos, i tants narcisos, i... Oh, que maco que és! La pluja ens ha acompanyat part del viatge. Ens hem comprat fins i tot un paraigua. Diuen que qui porta paraigua aquí és que és un turista. Brutal, la quantitat de gent menjant a totes hores. No al carrer, jo no he vist tant que la gent mengi al carrer. La gent al carrer porta el got de cafè amb llet, o el got de Coca-Cola. Però la gent menja al bar o al restaurant i tota hora hi ha gent menjant. El sobrepès d'homes i dones, autòctons i no autòctons. Cada família té molts cotxes i he pogut veure aquí a Seattle famílies que tenen 4 cotxes. Això fa que passi una altra cosa, que és que la gent va amb cotxe i no camina. Quan tu camines pel carrer, sobretot en els barris, no hi ha mai ningú que camini, només tu i el paraigua que va amb tu. La benzina és molt barata, és bastant barata. Això també deu fer que la gent pugui tenir més cotxes. La quantitat de gent que hi ha als bars estudiant o treballant, joves, joves amb el seu ordinador, Sempre són macs. amb el seu cafè i estudiant, i t'ocupen totes les taules dels bars, i llavors tu et fots i te'n vas al carrer a fer el teu cafè, perquè aquelles taules estan ocupades. Vam poder fer una excursioneta a Sausalito i Tiburón, i les cases sobre l'aigua de Sausalito són molt hippies, ens en van agradar molt a totes dues. Que ens vam estar allà, vam dinar, vam prendre el sol, va ser molt xulo. Els joves poden conduir als 16, fumar als 18 i prendre alcohol als 21. Anant amb la Lara, sempre que hem begut cervesa li hem demanat el passaport. Com que ella ja ho sap, abans que li demanin ja el treu. Després de fer aquest vídeo vaig descobrir que aquí als Estats Units demanen el passaport a tota persona que sembla que tingui menys de 30 anys. Així s'asseguren, doncs jo què sé, de que no venen alcohol a ningú que em sembli més gran del que és. Pel que he vist jo, no demanen el passaport a la gent que té els cabells blancs. Tots els altres els hi demanen. Les diferències que hi ha de polítiques entre els estats. Oregon, on la marihuana és legal, això la Lara ja ho havia dit en un altre vídeo, i l'eutanàsia també. Però en canvi en estats on la pena de mort també és legal. Què és el que t'ha agradat més del viatge? Estar amb tu. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. I de paisatge o de lloc? El viatge que vam fer amb cotxe. Des de San Francisco fins a Seattle, això del road trip.
com que venia aquí tenia molt clar que tenia ganes de que mengés coses diferents. Li vaig deixar molt clar que els esmorzars els faríem cada dia fora i llavors de cara al dinar i al sopar doncs no passava res si ens compràvem una amanida al supermercat. Perquè aquí jo crec que l'esmorzar és el que més americà hi ha, perquè llavors a l'any pràcticament només mengen un sàndwich i llavors a l'hora de sopar, si vols anar a sopar fora, sempre et diuen oi, què vols sopar? Italià, tailandès, hindú, mexicà. i llavors doncs el sopar és sempre molt internacional i vaig dir no, és que el que has de provar són els esmorzars. Jo crec que ho has provat bastant tot. Sí, he provat els panqueques, els waffles, el boca de toast, el iogurt amb granola, les truites així especials. Scrambled eggs. Això mateix. Els bagels. I ja està. I ho he provat tot. També una hamburguesa i Uns cheap potatoes. Sweet potatoes. Això d'anar a esmorzar cada dia fora com unes senyores, ostres, també està bé, és per recomanar-ho. Agafar Google Maps i dir, quin és el primer lloc d'aquest barri? Un bon lloc per anar a esmorzar que recomani Google Maps. Llavors vas buscant i trobes uns llocs deliciosos. Sol haver-hi cua, tan bons que són, fas una mica de cua i esmorzes com unes senyoretes. a San Francisco vam veure la Gemma Rubiralta, que està treballant allà a Dopel, la mama la va conèixer. Hola, Gemma! Hola, Gemma! Segur que veieu el vídeo. Si voleu veure més coses d'aquest viatge, doncs mireu l'Instagram de la Lara. És un resum periòdic de les nostres aventures. I fins aquí aquest vídeo. Ens encantarà rebre comentaris, whatsapps, notes de veu, m'agrades, tot. I res, esperem que estigueu, tots i totes, Molt i molt i molt bé. I no és així. Esperem que estigueu tots i totes superbé. I us enviem un petó i una abraçada ben forts. Ben forts. Ara ho podem mirar? Sí.